L'associació ISOM treballa des de setembre per la inclusió de discapacitats en la societat i una bona manera d'aconseguir-ho és a través de l'esport. Amb aquest objectiu va néixer la caminata inclusiva de Cardedeu. L'associació treballem des del setembre i una manera de fer inclusió amb els discapacitats era a través de l'esport. Després de diverses reunions de parlar com ho podríem fer, perquè el que ens interessava molt era la inclusió, barrejar gent del poble amb les associacions de discapacitats de la zona. Llavors vam pensar que la millor manera seria fer això, una caminada inclusiva als voltants de Cardedeu, que són uns entorns molt macos, i que fos assequible per gent que va amb cadira de rodes, amb camins amples, però que el paisatge sigui mar. Els trabucaires de Cardedeu han donat el dret de sortida al circuit de 6 quilòmetres de la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. El recorregut completament assequible per la gent que anés amb cadira de rodes comptava amb un tram rural fins a Can Bordoi, on els participants els esperava l'avituallament. M'ha semblat molt bé, és la primera vegada que he vingut, però m'ha semblat molt bé. M'ha agradat el tros de que anava a Can Bordoi, que està a la part del paritiu i tot això. Donaven formatge, aigua, cacaulat i llet. Una miqueta. En aquesta primera edició han sigut al voltant de 160 els inscrits, dels quals 40 han estat nens i nenes amb alguna discapacitat. La colla gegantera de Cardedeu també ha volgut participar i ho ha fet amenitzant la caminata tocant algunes de les cançons tradicionals catalanes. Les fundacions El Viver de Belloc de Cardedeu, Apadis de les Franqueses del Vallès, Afadis de Santa Maria de Palautordera o l'Escola Montserrat Montero no han volgut faltar la cita. Els nens sí, evidentment els hi ha agradat perquè venen amb altres amiguets, companys de la classe, amb els germans, amb els amics, i bueno, és una activitat molt, totalment d'inclusió, no? Els nens amb discapacitat, els seus germans, els amics, nens de les escoles, està molt bé. Aquesta és una iniciativa que pot servir d'exemple per moltes altres associacions. La Sílvia Cotaina és la mare del Marc, que va a l'escola especial al Garbí i del Vendrell, on estan intentant organitzar una mitja marató a favor de l'escola per poder aconseguir un gimnàs per als més petits. Som amics del Josep i llavors ens va dir que fent aquesta caminata inclusiva i com que tenim un nen afectat d'un síndrome, vam decidir que clar, i tant que veníem. A l'arribada s'ha fet el sorteig de l'entrega d'obsequis en la que han participat alguns dels comerços de Cardedeu i l'agrupació SS Ambeiros do Rio Congost de Granollers i en Ferran han posat ritme a la festa que s'ha donat per finalitzada amb una abraçada col·lectiva.